A la comunitat portuària som molts, més de 500 empreses, però també som un. La nostra és una comunitat solidària i ho ha demostrat sempre amb iniciatives com el Contenidor Solidari, on es recollien aliments per ajudar a qui més ho necessitava. Aquest Nadal, la nostra aportació és més necessària que mai. Per això posem en marxa una nova edició de la campanya, diferent a les anteriors, però amb els mateixos objectius, col·laborant amb el Gran Recapte del Banc dels Aliments i amb la Fundació IRES, especialitzada en l'atenció integral a les famílies. Enguany el contenidor serà virtual i podràs ajudar a omplir-lo a través del web del Banc dels Aliments amb la teva aportació monetària que es traduirà en quilograms d'aliments. Els quilograms obtinguts es comptabilitzaran en un marcador online que volem que registri el màxim nombre d'aportacions. Per aconseguir-ho, necessitem ara més que mai el teu compromís, la teva generositat i la teva col·laboració. Participa.